Partit equilibrat entre el Sant Feliuenc i el Martinenc. La primera ocasió, un gol anul·lat al Martinenc per entendre que la pilota havia sortit en la passada prèvia. Mica en mica, el Sant Feliuenc s'ha provat a la porteria barcelonina, però sense encert. A la represa, el partit s'ha animat amb oportunitats per dos conjunts. Només començar, l'Atge ha tingut una ocasió aprofitant una badada defensiva local, però la pilota ha anat al pal. El Sant Feliuenc ha respost amb un xut llunyà. Al minut 67, els del Baix Llobregat s'han avançat gràcies a un gol de Maldonado, que s'ha quedat sol i ha superat a Pacheco. Jo estic satisfet perquè costa molt mantenir, portar la iniciativa del joc en aquesta categoria i a més no patir-ne gaire les conseqüències de les contres de l'equip contrari. Jo crec que el Martinenc, traient la jugada del gol, sobretot a la segona part, s'ha apropat molt poc a la nostra àrea. Poc després, José li podria haver fet el segon pel Sant Feliuenc, però la rematada ha sortit desviada. I un parell de minuts més tard, ha arribat l'empat barceloní. Carlos, el porter del Sant Feliuenc, ha refusat malament un xut d'Eric i Belillas, el segon pal, l'ha rematat per fer l'empat. Nosaltres tot el que sigui sumar és important. Si fas el compte de la vella, no? La primera volta teníem 3 punts i ara tenim 4. O sigui, tenim un punt més que la primera volta, que és el que hem d'anar mirant ara setmana a setmana. El gol que ens fan d'ells és una jugada d'un rebuig que la defensa no surt bé i ens agafen, però bueno, hem rectificat ràpid, hem empatat i crec que és un resultat bastant just per lo que s'ha vist els dos equips. Al temps d'afegit, el porter del Martinenc, Pacheco, s'ha lesionat a causa d'una topada amb Josele i el defensa central, Diego, s'ha hagut de posar els guants per defensar la porteria. Ha rebut un cop amb el genoll a la zona de l'ull i del crani, ha quedat marejat, s'ha endut l'ambulància, bueno, ara veurem. Suposo que s'ha quedat una mica amb observació. Amb l'empat, el Sant Feliuenc suma 30 punts i es manté a la zona mitja. El Martinenc surt provisionalment de descens a l'espera dels resultats de demà.